Una bola de cada. Ja mola que ens apalanquem a la casa de colònies, no? A mi el rotllo aquest d'anem a fer excursions per respirar aire pur em cansa. Sí, jo tampoc no fotria res en tot el dia. Prendre el solet de primavera, dormir una mica, festeta, i ja està. Això del solet de primavera t'ha quedat una miqueta gay, no? El que podríeu fer a les colònies és fer oficial això vostre, no? Dius que m'ho ha dit el meu pare. Sé que esteu liats. Per què penseu que us he convidat a sopar? Tio, no ho dius fins ara? L'estava veient durant el sopar i m'estava hartant. Buah, però no sap molt... Bruno, em sap greu no haver-t'ho dit. Tranqui, Tània. Reconeix que hem estat molt distanciats des que vaig marxar a Roma. Tio, és que no feia ni un dia que ens havíem liat i de sobte apareixes i... Pol, tranqui, no passa res, en sèrio. Però una cosa, tinc ganes d'explicar-t'ho tot amb calma. Sí, i tant que sí, i tant. L'explicarem. Reconec que m'ha xocat, però me n'alegro per vosaltres. Brindem perquè tot us vagi de puta mare. Salut! Salut! Salut!